Entesa per Calella defensa un projecte de regeneració política basat en la proximitat entre ciutadà i institució local, en què el primer en tingui les regnes, el seu rotund compromís per complir-ho i l'aposta clara per la transparència en formes i números. Es tracta, deia l'alcaldable Josep Barri, de fer un pas endavant a les accions que s'han fet fins ara perquè tota la informació estigui a disposició del ciutadà, ja sigui relativa a l'estat d'execució del pressupost, qualsevol informe o fins i tot l'agenda dels responsables municipals i els documents gràfics sobre les activitats de Calella. Hem de fer una volta més, una passa més. No n'hi ha prou amb complir uns mínims, sinó que ens hem de creure aquesta manera nova de funcionar. Per tant, no n'hi ha prou amb donar unes dades en moments puntuals que mani la llei, cada 6 mesos o cada any, sinó que hem de lograr que la dinàmica del funcionament de l'economia pressupostària doncs estigui al dia. És un canvi, és anar més enllà, és a dir, està molt bé el que hem lograt tenir fins ara i ens felicitem de que s'hagi fet així, però ara hem de tirar un pas endavant. Ara hem tret el carnet de conduir, ara hem d'aprendre a conduir. Aquesta pròxima setmana, Entesa per Calella comença a distribuir el programa electoral amb un total de 99 mesures, des de la recuperació de l'Hostal Vell com a centre cultural i l'antiga comissaria de la policia local per usos juvenils, una reforma profunda del Teatre Orfeó Calellenc que s'equipi, a més de la tecnologia adequada, adaptar les borses de treball i d'habitatge, un pla d'actuació al carrer Jovara o la revisió total del Pla General d'Ordenació Urbanística que constaten ha quedat obsolet. L'alcaldable Josep Barri, Xavier Pons Domènech, el número 2, i Marta Serra, la número 3, van intervenir en l'acte de presentació de la candidatura celebrat a la cooperativa L'Amistat i en el qual es va poder fer la foto dels membres de la llista, entre els quals dues joves que aquest 24 de maig podran votar per primera vegada en unes municipals. Les bones relacions que mantenen Entesa per Calella i altres partits que no tenen representació municipal a poc menys d'un mes per les municipals va fer-se evident divendres. Van assistir a la presentació de la candidatura encapçalada per Josep Barri els alcaldables d'Iniciativa per Catalunya Verd, Sebastià Tejada, i de la CUP, Jean Catà. Veiem que en aquests casos, doncs, sobretot la CUP i Iniciativa també, doncs estan bastant amb aquesta línia. Són partits petits que fins ara no tenim representació i que creiem que podem fer, doncs, fer-nos una certa... tenir aquesta complicitat entre els tres. Per tant, farem inclús alguna acció probablement conjunta perquè deixi veure que no es tracta d'aquestes eleccions, no han de ser de rivalitat, sinó que han de ser de construcció de ciutat. I això, doncs, com a mínim, si dos, tres, quatre grups ho veiem clar, doncs nosaltres som els primers d'ajudar-nos i de tirar-ho endavant. Un nivell de cordialitat que neix de la constatació de compartir una mateixa filosofia sobre la política municipal i que Barri va apuntar podria manifestar-se durant la campanya celebrant actes conjunts. Insistia, però, que això no significaria que treballaran en bloc perquè, de fet, deia, ni tan sols han entrat a comentar aspectes programàtics.